Bon dia a tots i totes. Vull agrair als organitzadors d'aquest congrés, proscrits, marginats i minories a la Corona d'Aragó que m'hagin convidat a participar-hi amb aquesta intervenció, un espill de la violència, els sermons de Sant Vicent Ferrer. Un mercader compra una pedra preciosa a un preu molt elevat i li la confia a la seva muller per tal que la custodie en una bossa. La dona, que no coneix el valor de la joia, la canvia per una lletuga amb la intenció de refrescar-se. Quan el seu home se n'assabenta, la decapita. Aquesta és una de les nombroses semblances que Sant Vicent Ferrer va utilitzar a la seva predicació. Òbviament, l'episodi té una finalitat didàctica. El mercader és Jesucrist, que treballa i dona la seva sang per tal de comprar la joia, la pedra preciosa, l'ànima, que cal custodiar a una bossa, el cos, i que la dona ven a un venedor de lletugues, el dimoni, a canvi d'una lletuga, el pecat. Sorprèn, però, la naturalitat al parlar de la violència, d'aquesta violència masclista, al plantejar l'assassinat com la conseqüència lògica de les actuacions de la dona i no com un crim. La predicació és considerada per alguns autors com el dispositiu de comunicació més important del món medieval i exigia del predicador l'ús de tots els recursos que tenia al seu abast. Dins d'aquest ampli ventall s'incloïen les evidències de la naturalesa i de la vida quotidiana, relacionades directament amb la seva experiència i visió del món i tractades en funció de les circumstàncies en les quals es predicava i també del públic al qual es dirigia. El sermó constituïa, doncs, un reflex de la societat de l'època i l'ús d'imatges com la descrita prova l'elevada exposició a la violència que experimentaven els individus, homes i dones, a la baixa edat mitjana. Partint d'aquest punt, la present intervenció s'articula al voltant de tres eixos. La predicació de la pau amb una pedagogia del terror, l'exposició de la societat medieval a la violència, la batalla per la salvació de l'ànima. El manament evangèlic de la pau té una triple vessant, la de l'home amb si mateix, interna, amb el proïsme, fraternal, i amb Déu, supernal. La pau interna s'aconsegueix mitjançant la penitència per tal de dominar la carn. A la pau fraternal s'arriba per l'amistat i el perdó. La pau supernal finalment només serà possible per l'obediència als manaments divins. Com a predicador i, en conseqüència, com a autor d'un discurs que intenta la transformació moral dels fidels, Sant Vicent postula la pau com a imprescindible per al bon funcionament social. Tanmateix, la violència, en formes i manifestacions diverses, tant físiques com verbals, està present de manera continuada als seus sermons, de vegades com a rerefons, de vegades com a autèntica protagonista de l'argumentació doctrinal. Amb la intenció de provocar una reacció en els oients, l'ús de les imatges violentes constitueix una de les estratègies comunicatives del mestre valencià i forma part d'una pedagogia del terror elaborada amb un arsenal cultural compartit amb el públic. La narrativa de la pau determina que als sermons la violència es presenta en general carregada de connotacions negatives i Sant Vicent es situa front a ella en una posició de denúncia. Homicidis, furts o agressions apareixen com mals que travessen la societat i que cal eliminar. La solució radica en la caritat, la via que ens durà a la segona pau, la pau amb el proïsme. Per eixa raó, la renúncia a la violència i l'acceptació pacient de les tribulacions és lloada pel predicador i oferida com un model de comportament que devem seguir. És el cas de Joaquim i Anna, els pares de la Verge, que practicaven una paciència virtuosa, ens diu Sant Vicent, endurant les injúries sense donar-hi resposta. Però, per al Sant Valencià, la violència té una vessant positiva. Per una banda, forma part de la correcció i el càstig necessaris que fonamenten l'ordre familiar i social i fan possible l'obtenció de la justícia humana.
Es tracta, aleshores, d'una violència fundadora i conservadora del dret, una violència legítima, en tant que concorda amb un codi de regles, normes i valors prescrits socialment. Ho expressa clarament en un sermó predicat a Sineu, on es pregunta quin servei fan al rei les persones penjades a la forca i en s'hi dona la resposta. Mostren l'aplicació de la justícia en un territori. I qui els veu dirà: aquest senyor és just perquè penja als criminals. No hi ha dubte que Sant Vicent participa del càstig espectacle que, com afirma Foucault, constituïa una part visible del procés penal alhora que complia una doble funció punitiva i preventiva. La violència legal es presenta, doncs, als sermons com un destí inexorable. Per altre costat, la justícia divina únicament es pot obtenir mitjançant la violència, en aquest cas no exercida d'una manera activa, sinó passiva, patida. La redempció del gènere humà fou possible per la passió de Jesucrist, les imatges de la qual són d'una cruditat extrema i es descriuen amb tota classe de detalls. En un segon nivell es situen els martiris dels sants, que ofereixen escenes també extraordinàriament cruels i són també objecte d'una descripció minuciosa. En són nombrosos els casos, com el del sermó dedicat a Santa Margarida. El tercer turment que li donà, que la feu batre a vergues de ferre, vergues acèrrimes e mal esporgades, e batien-le així fortament, que tota corrie sang. E lo prefet dix-li: Margarita, hages mercè de la tua bellesa del teu cos. La concordància d'aquestes narracions que bevien de la llegenda àurea amb les representacions de la pintura i la miniatura duplicaven la intensitat del missatge i en garantien la comprensió per part dels fidels, una audiència que participava activament de la realització del discurs no sols mitjançant l'assistència al sermó i a altres cerimònies associades, sinó també a través de la seva resposta a les intervencions del predicador. Finalment, per als fidels, seguint el model de Crist i dels màrtirs, l'obtenció de la justícia divina passa per la penitència, el martell amb què colpejar el pecat. El penitent estarà en pau amb si mateix, la primera pau, i es salvarà. El mestre explica que la penitència voluntària tan sols pot fer-se en vida, de manera que qui no la fa es veurà sotmès a una penitència violenta, és a dir, obligada, que cal complir al purgatori i que supera àmpliament no sols la penitència terrenal, sinó també qualsevol pena experimentada pels màrtirs. A més, els reticents a fer penitència, i en general a dur una bona vida, sovint són cridats per Déu mitjançant els seus nuncis, malalties, ferides, pobresa, pèrdua dels fills o injúries, que els faran tornar al camí de l'obediència i assolir la tercera pau. Tant Vicent Ferrer com el públic per al qual predica viuen en un món on la violència és concebuda com un valor compartit i respectat per tots, perquè constitueix un component ineludible per conservar la cohesió social. No és sorprenent, en conseqüència, que els seus sermons se'n facin ressò. Veiem com la predicació del mestre ens dona nombroses referències a accions violentes, formulades majoritàriament com exemples i semblances, recursos que s'integren al sermó amb la finalitat de confirmar la doctrina i corroborar les afirmacions abstractes del predicador, apropant-ne el missatge a la realitat de la vida diària o a fets coneguts per tots. En molts casos, la violència procedia de l'ambient de la persona que la patia, com en l'exemple de l'home moribund, que és depredat per familiars i amics, fins al punt que l'últim que hi arriba, en no trobar res, el llança per la finestra per tal de furtar-li el cobertor. Però una qüestió que interessa particularment al mestre és la venjança, preocupació natural en una societat on les baralles al carrer per aquest motiu eren molt freqüents. Sant Vicent s'enfrontava a la idea del venjament com a forma de violència lícita i com a resposta esperada quan s'ataca l'honor. Tanmateix, en l'enumeració dels pecats capitals, la ira no apareix als seus sermons entre les primeres posicions, ocupades sempre, en aquest ordre, per la supèrbia, l'avarícia i la luxúria,
sinó que queda relegada a un cinquè o sisè lloc, per darrere de l'enveja i la gola. Per altra banda, els estudis sobre la violència al món baixmedieval demostren l'escassa participació de les dones en els delictes violents, que s'explicaria per una convergència de factors fisiològics i, sobretot, psicològics derivats del paper social que les hi era atribuït. Nogensmenys, en aquesta situació s'afavoria llur exposició a la pobresa, la marginació i la violència en general i la masclista en particular. No podem oblidar que la literatura moralitzant de l'època ofereix nombrosos exemples de violència de gènere presentats com a models per al manteniment de l'equilibri familiar i social. I la predicació coetània, inclosa la de Sant Vicent, es manté en la mateixa línia. Tot i que naturalment predica la pau domèstica, hem vist com empra exemples on l'assassinat de la dona és exposat com un fet natural i comprensible. En aquest context, el maltracte a les dones dins l'espai conjugal era freqüent, en tant que era entès com a part del procés de sotmetiment a la vida matrimonial, agreujat per la pràctica de les bodes concertades. Significativament, Sant Vicent s'oposarà al maltractament quan afecta a una tercera part, com el bebè nonat, l'ànima del qual no podrà anar al paradís i romandrà en els llimbs, on clamarà contra el pare maltractador que l'ha privat de la glòria divina. Com és lògic, el tractament que Sant Vicent dona a les violacions també es veu afectat per eixa visió misògina de la societat medieval i per les legislacions vigents que demanaven proves fefaents del delicte. Es veu perfectament a la semblança de les dos joves que són violades. Una crida demanant-hi auxili i l'altra no. La primera serà declarada innocent i la segona, en canvi, serà condenada a mort i cremada. L'exigència de la dona atacada de defensar-se fins a la mort per provar la seva innocència s'exemplifica a la història de Susana al llibre bíblic de Daniel. Susana, en enfrontar-se a l'amor corporal quan no cedia als requeriments dels vells que l'espiaven i la denunciaren falsament, aconseguí evitar la mort espiritual. La condena de qualsevol forma de sexualitat femenina no controlada legitimava tota classe de penes per a les adúlteres, les prostitutes o les dones simplement considerades deshonestes. Perquè Sant Vicent es mostra totalment partidari de la violència com a inevitable instrument correctiu en tres nivells: la família, la justícia humana i la justícia divina. Corregir dolçament constitueix la forma ideal d'educar els familiars, també els amics i coneguts en els valors cristians. És l'ungüent de la correcció fraterna que ajuda a eixir del pecat com l'ungüent cura les ferides del cos. El to canvia, però, quan parla dels xiquets, perquè recomana corregir-los bé i de manera rigorosa. Per tal d'endreçar l'arbre, els colps són una eina educativa natural que pares i mestres deuen utilitzar segons el predicador. Semblantment, com hem vist, impartir la justícia humana passa de forma obligatòria per accions violentes i vergonyoses que van des dels assots i altres penes físiques a la condemna a mort, aplicada sovint per delictes lleus i executada públicament. La naturalitat al parlar de la violència en la justícia humana no sols s'explica per la duresa de les penes a l'època, sinó també per la violència de la justícia divina, en particular de la que s'aplica al més enllà, a l'infern i al purgatori. Com en el cas de la passió de Crist i dels martiris dels sants, les descripcions que es fan dels càstigs que patiran les ànimes dels condenats o dels pecadors compel·lits a complir penitència al purgatori són detallades i esgarrifoses. L'aventura de l'ànima després de la mort corporal comença en el moment traumàtic de l'eixida del cos, quan es produeix la emboscada e del tropel major dels demonis qui remanser un tiar inaere caliginoso. L'ànima santa hi rebrà l'ajuda dels àngels que la protegiran en el trànsit
que la durà al paradís, on serà acollida per Sant Miquel i Sant Pere i gaudirà de les delectacions celestials. L'ànima pecadora, en canvi, serà assetjada com una perdiu que es refugia en una mata i és rodejada pels gossos i els caçadors, els bogins de l'infern, mentre els falcons, els dimonis, vigilen des de l'aire. Quan arribi a l'infern, espai dominat pel caos i la confusió, serà rebuda igualment per dimonis que li donaran el salari guanyat al llarg de la seva vida de pecat. Es pot veure clarament a la taula central del tríptic del Judici Universal, Ascensió i Pentecosta de Frangelico, on els dimonis empenten els condenats en el que serà l'inici del patiment etern. Perquè l'infern, destí dels condenats, és un lloc de damnats intolerable. Allí el foc és flama quasi de foc de sol prescur, diu el sant, però tots es veuen i es reconeixen, i les ànimes pateixen turments terribles que varien en funció del pecat comès en vida. Els superviosos seran xafats pels dimonis, els avars romandran submergits en calderes d'or i argent bullint, els luxuriosos seran travessats per una pica. Els envejosos suportaran mossos de serps que els enverinaran. Els golosos experimentaran una fam i set perpètues que no podran saciar sinó amb plom fos. Els iracuns penjaran d'una forca de ferro i finalment els mandrosos seran empaitats contínuament i no podran descansar. Veiem ací un detall del tríptic del Judici Universal, també de Frangelico, conservat a la Gemäldegalerie de Berlín. Ací ens mostra l'infern estructurat en una sèrie de 7 cavernes on les ànimes condenades reben el càstig corresponent al seu pecat. Els pecadors són identificats amb uns títols que palesen la jerarquia infernal. Peresosos i golosos apareixen a la part superior, just per damunt dels iracuns i els envejosos, mentre que luxuriosos i avars es situen a la part inferior. El punt central queda reservat per als superviosos. No obliden que la supèrbia ocupa la primera posició en l'elenc dels pecats capitals. Diferent és la situació del purgatori, on s'arriba una vegada es dicta sentència al judici particular. És un lloc de tribulats remediable, perquè malgrat els suplicis, allí les ànimes tenen esperança. Per una banda, estan en gràcia de Déu i no poden perdre-la, a diferència de les persones vives. Per altra banda, tenen la seguretat de la glòria divina, que assoliran després del dia del judici final. Evitar les penes del purgatori i, sobretot, el sofriment perpetu de l'infern exigia un esforç continuat que era assimilat a una guerra sense tregua. Una part significativa de la violència que inundava la societat medieval derivava de la guerra, un fenomen que naturalment era percebut a l'època d'una manera negativa, però aquesta visió no impedia l'existència d'una cultura bèl·lica que s'explica per la difusió d'estratègies i tècniques de combat per tota Europa. En són moltes les metàfores militars presents als sermons de Vicent Ferrer. Llur abundància palesa la familiaritat de la societat medieval amb la guerra i la concepció de la vida terrenal com un combat incessant contra el món, el cos i el dimoni. Aquesta lluita és representada en formes diverses, però en són particularment freqüents les referències als setges de les ciutats, plantejades tant des del punt de vista dels assetjats com des de la perspectiva dels assetjants. De fet, la paràbola de la ciutat encerclada que espera ansiosa l'arribada del rei és emprada per Sant Vicent en diversos indrets de la seva predicació. La ciutat és la naturalesa humana que, atacada durant milers d'anys per infinits dimonis, amb les màquines de les tentacions, amb les ballestes de les misèries i les afliccions, esperava i desitjava la nativitat de Jesucrist. Però una ciutat assetjada pels enemics només resistirà si es forneix adequadament. El mestre detalla quina és la preparació necessària per no caure en mans dels enemics. La persona devota es proveeix amb oracions i misses, amb la confessió i la comunió. Protegeix la part més feble, la carn, amb la penitència. Mostra audàcia de cor front als atacs dels dimonis. Defensa les portes, els sentits corporals i les emocions.
no cau en les argumentacions del tentador i viu en el temor de Déu. La retòrica bèl·lica també està present als sermons dels sants, orientada, en aquest cas, a mostrar les virtuts de la lluita, tant física com intel·lectual. Però en la batalla per guanyar el paradís, el combat ha de ser just. Només la legitimitat de la lluita permetrà assolir la corona de la victòria, seguint el model de Sant Pere Màrtir, el sermó del qual té precisament com a tema Corona vitur qui legitime certaverit. L'atleta no és premiat amb la corona, sinó ha competit segons les regles. El predicador ens relata al seu sermó la constant batalla del sant contra la seva pròpia voluntat, els dimonis i el món, fins trobar una mort violenta. I arribem a la conclusió. Si acompleix la seva tasca d'instruir en els costums i la fe, la predicació aconseguirà el seu objectiu final, omplir la casa del Pare Celestial. El sermó exigia que el predicador emprés absolutament tots els recursos que tenia al seu abast. Els exemples, les semblances, tenien, com hem dit, la finalitat de donar expressió als conceptes mitjançant evidències habituals en establir paral·lelismes entre la qualitat simbòlica de l'univers i la realitat quotidiana. La presència de les imatges violentes és una conseqüència directa d'aquesta manera de procedir, perquè la violència era una constant al món en què vivien predicador i fidels. Per altra banda, la violència no sols formava part d'un llenguatge compartit amb el públic, sinó que tenia el seu correlat a altres textos com els de la llegenda àurea i també a les representacions pictòriques que nodrien l'imaginari de l'època. La convergència d'aquests elements contribuïa al disseny d'una didàctica del terror destinada a estimular la reacció del públic i fomentar-ne la reforma moral i la conversió. Moltes gràcies per la vostra atenció.